avui la Diputació no sols se posiciona públicament front a les males pràctiques en la gestió pública, sinó que a més donem un pas molt important incorporant en la pràctica de la nostra gestió diària els criteris exigibles que eviten la possibilitat de comportaments indignes. Aquesta Diputació ja porta molt de temps treballant en esta qüestió. És la conseqüència del treball que des del govern provincial s'està duent a terme des de fa ja diversos anys per a intentar convertir aquesta casa en un referent en matèria de transparència i per això és un eix estratègic fonamental. Entenem que és necessari que els polítics defensem els valors de la bona política i fer-ho amb determinació i amb rigor i actuar també amb la màxima responsabilitat. L'únic objectiu que ha de guiar les nostres actuacions és sempre buscar el bé comú per a la ciutadania. I la gestió d'este govern provincial de la mà del president Moliner, que encarna la regeneració política i el nou model de gestió pública, està marcat per la transparència i per la tolerància zero a qualsevol pràctica dubtosa. Per a aquest equip de govern de la Diputació no hi ha prou amb actuar dins de la legalitat. I així s'ha demostrat quan s'ha actuat amb rapidesa davant de comportaments moralment reprotxables i que no van en la línia dels nostres principis a l'hora de fer política. Sempre s'ha actuat amb rapidesa, en base a l'ètica de les conviccions, en lloc d'optar per el camí més fàcil que és el de l'ètica de les conseqüències. Fa ja temps que la transparència i el bon govern són eixos estratègics d'aquest govern provincial i dir al senyor Lorenzo que els resultats no són els adequats. Bé, jo li he de dir que la institució provincial ha incorporat diferents metodologies que l'han convertit en un referent provincial i la prova és que en el rànquing de transparència dintre o en l'índex de transparència internacional o el recent reconeixement de la Unió Europea, així ho atestiguen. Per tant, aquesta és la línia en la que anem a treballar, seria desitjable i agraïm, evidentment, el vot a favor de tots els grups el que treballem de la mà. Evidentment, en aquest camí que hem de fer sorgiran friccions en ocasions, friccions que hauran de ser minimitzades o modulades a través del consens, del diàleg i, per tant, jo estic segur que arribarem a punts de trobada dignes que facin que aquesta institució sigui en el futur i de cara als ciutadans el més transparent i el més digne possible. Moltes gràcies. Per veure de quina manera se podien... Hem buscat dos objectius. Un, el reconeixia la moció i la portaveu des dels 20 anys, especialment. No fue posible porque no hubo forma de acercar posturas entre ellos. Tots els municipis, el que s'ha de fer, molts dels quals ell... Pues el dia això ho explica. S'ha de dir, si es manejan els números... Ha presentat Partido Popular i no li ha presentat Compromís. Como bien ha apuntado la compañía de Ciudadanos, ni más eficaz. Y además es que no puede ir solo.